Imma. Konnichiwa, soñadors. Sabeu on estem? Sabeu on estem? Mi radar perruno se ha activado y hemos encontrado a Hachiko. Comencem el vídeo a Shibuya. Aquesta és la famosa estàtua de Hachiko, un gos de raça Akita, el qual és famós perquè va estar esperant el seu amo durant 9 anys, encara que ell va morir quan va tenir un derrame cerebral d'una de les seves classes. Per això es va fer un gos tan espectacular i tan estimat per tots els japonesos, i per de fora també. Somiadors, estem al cruce de Shibuya. Ara gravarem, ens esperem a la primera fila i ara gravarem com collons passem per aquí. Diuen que aquest cruce és transitat cada semàfor en verd o per 1.000 persones aproximadament. A veure si... És veritat, a veure si passa tanta gent. Verde! Atenció! Atenció! I encara segueix passant gent. Sobre discurs! Es pot veure des d'una vista d'un pis o dos i per veure-ho s'ha d'anar al Starbucks Coffee. Hi ha un truco perquè no acabo de pagar el cafè i és colant-vos a unes escales. Seguiu-me. Només passar el cruce està, però anem passant nosaltres, està aquest Starbucks. Vale? La gent normalment es para aquí a comprar el seu cafè, però si seguiu a la Imma... Per on es va, Imma? Ja està. Que nosaltres ja hem posat. Aquí a dalt hi ha el pis on es veu les vistes que te cagues del cruce. Somiadors! Hello! Hem fet amics aquí al Japó. Ara ens diuen hola. Hola! Konnichiwa! Konnichiwa! Ens estan ajudant com a voluntàries. Yeah, volunteers! Ara anem al centre comercial 109, que és un centre molt conegut aquí a Japó i on està la tenda de One Piece. És un mini cruce de Shibuya al costat del cruce vasto de Shibuya. No és el mateix, però està al costat de l'Starbucks. Què passa, Imma? Que hem anat a buscar la tenda de One Piece, hem anat a un centre comercial pensant que era aquell i no hi era. I quan he El buscat... Shibuya 109. Sí, i posa que és Shibuya Parco. I quan he entrat dintre diuen que està tancada des del 7 d'agost per remodelacions d'aquest any. Mi gozo en un pozo. Estoy a punto de llorar. Tu pozo en un gozo. Sí, mi pozo en un gozo. Bueno, nosaltres anem a creuar a l'altre. Aquí no hi ha tanta gent. Corre! S'ha matat, Paco. Ah, serà que l'han canviat i no es diu Parco i ara es diu Cine, pues això, Caro. Ok.
Que de tomar la remodelar y la han cambiado a la segunda planta. Bueno, de momento vamos a calmarnos, que parece que esto está bien, ¿eh? Que no va a tener ni pozo en un gozo, ni mi gozo en un gozo. Vamos. Mi gozo en un gozo no, mi gozo en un piso de igual está. Ara que acaba de sortir el taxi, aprofito per dir-vos que els japonesos condueixen per l'esquerra, o sigui, per la dreta. O sigui, si t'assentes al cotxe, ells estan a la dreta, i si tu mires el cotxe in front of, els trobes a l'esquerra. Y si están sentados a la derecha, adelantan por la derecha. Que es muy extraño, yo me quedé flipando y que hacen estos hombres adelantando por la derecha. Ah, això no m'he fixat. Yo sí, un otro día que veía una carretera principal, una autovía debía ser, y estaban adelantando los coches por la derecha. Y yo, ¿qué hacen por la derecha? Y yo, a ver. Ho porten tot al revés, com els anglesos. Ara estem passant pel carrer més transitat de tot Shibuya. És un carrer peatonal. És l'únic que hi ha. I es diu Center Gai. Qui és Gai, Adrià? Qui és Gai, Adrià? Aquesta tenda no hi ha control ni res, i aquí no roba res ningú, macho. Ei, somiadors! Ja ens despedim de Shibuya, hem de marxar. Una pena, tindre el cul enganxat a l'esquena, i ser tan guapo. Ja ens despedim amb el cruce de Shibuya, un altre cop. Així que si us ha agradat el vídeo doneu-li a like, compartiu-lo, subscriviu-vos si no ho esteu. I nosaltres ens veiem en el següent vídeo. Sayonara, somiadors!